Excursió de 3 dies al Delta de l'Ebre, a veure i fotografiar paisatge, ocells, libèl·lules i papallones. Durant aquests 3 dies es va celebrar el Delta Birding Festival. Ens vàrem allotjar a l'hotel Miami Mar, a la Ràpita, al fons la barra del Trabucador. Bandades de flamencs que van a la llacuna de la Tancada a passar la nit. Vistes de la llacuna de la Tancada, de 250 hectàrees, on hi habiten diverses bandades de flamencs. Martinet blanc o garceta blanca. Vistes de la llacuna de la Facada, amb ibis, garces blanques, etc. Libèl·lula, papallona tigre, papallona reina.